Gràcies, senyora presidenta. No m'estava referint als canvis d'agost, com vostè podrà comprendre. Estem en novembre. M'estava referint als últims canvis que afecten al Consell perquè convindrà vostè en mi que, per exemple, canviar estructures i el nom de conselleries perquè vostès han nomenat un conseller que ara és síndic del Grup Popular afecta o no afecta al Consell. M'estava referint als últims canvis, els últims. Perquè des de l'última vegada que parlàrem, vostè i jo, vostès tenen nou secretari general, han canviat el vicepresident de la mesa, tenen nou síndic i un diputat suspès de militància. Per cert, també se va posar vostè davant del senyor Costa? També? O a ell el va deixar caure? I li recorda aquella frase, si caigo jo, si caes tu, caigo jo. Això li va dir vostè. Ell ja ha caigut. En un mes, el balanç és el següent. 3 síndics, 4 des de l'inici de legislatura, 2 vicepresidents de la mesa, 3 des de l'inici de la legislatura, 3 secretaris generals. I vostès així jugant a les cadiretes en el Tetris que han muntat. Ja veurem com acaba el Parlament. I li pregunte per això, efectivament, perquè són vostès els que provoquen això. Perquè quan el PP se constipa, i parle del Partit Popular, quan el PP se constipa, el govern estornuda i les Corts, bien gràcies, congelaes i domesticaes. De 6 sessions de plenari ordinari que tenia que haver en aquest període de sessions s'ha quedat en 4 i deixes només 3 sessions de control. Però vostè no té nada que ocultar. Ja ens explicarà per què han cessat vostès al senyor Costa si no hi ha nada que ocultar. I al nou síndic li agraïsc la seva declaració d'intencions, li l'agraïsc, algo és algo. Però no content amb això, vostè nomena a un conseller que ara és síndic del Grup Popular. Me pregunte si farà ús, per exemple, de la prerrogativa dels consellers de parlar quan vulguin en el ple, donant-li l'avantatge respecte dels altres síndics. Me ho pregunte. En aquest blanc blau que vostè acaba de col·locar ahir, que subtilment de moment, li bufa a vostè en el bescoll, s'ha carregat vostè ja la divisió de poders també entre l'executiu i el legislatiu. I per això li pregunte pel Consell, perquè a més situa vostè, en els canvis situa vostè la política una altra vegada en el ridícul, que és el que vostè ve fent en els últims mesos. Perquè que així vinga un conseller a preguntar sobre la política del Consell, uno se pregunta, escolta, o no va a les reunions dels divendres o no atén. I no crec jo que el senyor Blasco faci ninguna d'aquestes dues coses. Segur que no. Per tant, devalua vostè novament aquest Parlament amb el vistiplau de la seva presidenta i també ha aconseguit que el senyor Mariano Rajoy anunci que van a canviar el código ético del Partit Popular, efectivament. El pobre home, com no pot en vostès ni pot en la corrupció, haurà decidit que va a derogar tot el tema que fa referència a la corrupció en el seu codi ètic. I diu una altra cosa, i és que serà més selectiu en els candidats. Vol que li traduïsca jo les paraules del senyor Rajoy? Això vol dir que vostè no serà candidat, per molt que s'entesten dir-ho. Vostè no serà candidat perquè a tot polític li arriba su Alcorcón i vostè no serà candidat i ho sap, i pot ser que per això vostè no entre per la porta principal d'esta casa i entra per la porta de mercancies. Un president de la Generalitat ha d'aspirar, per lo menos, a poder entrar per la porta principal d'este Parlament. I vostè vol sacudir-se el gürtel i destapa el seu partit i de pas se li veuen les vergonyes, perquè, senyor Camps, vostè parteix d'un error d'inici, i és que Gürtel ho representa vostè, perquè per molts canvis que vostè faci, per moltes cadiretes que canvie, no desapareixeran els tratges, ni els gossos elèctrics, ni els bolsos de la senyora Barberà, ni el finançament irregular del seu partit. Tot això no desapareix per molt que vostè canvie de cadiretes. Així el que calen són eleccions i que cap de les persones implicades i que encara se senten així siguin candidats pel seu partit. Eixa és la solució i si vostè i el seu partit no s'ha deixat portar per este deliri en què estan els canvis que vostè ha fet només s'entenen en clau electoral. Per què administració local passa ara a la conselleria del senyor Blasco? És per a preparar les eleccions? És per això? És cert que han encarregat als serveis jurídics de la Generalitat un informe jurídic per a veure la viabilitat d'avançar les eleccions? Senyor Camps, per què encarreguen aquest informe? Per què encarreguen aquest informe? Els canvis del PP i del Consell són perquè estan preparant vostè les eleccions per a la propera primavera? Senyor Camps.